fàcil, senyor Rubió. Segui, segui. Digui, digui. La festa major petita de Calella va començar divendres, dia 14, amb teatre, foc i música. En primer lloc, al teatre, l'Orfeó Calellenc es va fer la representació de l'obra L'Abanderat, el bibliobús del front, a càrrec de la companyia Rizoma Teatre. L'obra recrea els viatges d'un bibliobús al front de la Guerra Civil i es parla dels escriptors republicans que van creuar la frontera cap a l'exili a bord del bibliobús. L'espectacle incorpora textos de Mercè Rodoreda, Pere Quart, Antonio Machado i Federico García Lorca. Si algún día en vos escriure, ara ja puedo trobar-me. Si algún día en vos escriure, ara ja puedo trobar-me. Estic al front de Gandesa, la trinxera d'Arfexante. Pican los piojos, toman muchas precauciones. Si te pican los piojos, toman muchas precauciones. Son fascistas camuflados tocándote los cojones. Son fascistas camuflados tocándote los cojones. Señor Rubió, señor Rubió. Señorita Rosa. Com anem? Molt bé, gràcies. Tinc una carta per vostè. Una carta? Sí, del seu fill. Del meu fill? Feliç. Com està? Ai, senyor Rubió, no sé què dir-li. No l'he vist. I com és que té una carta del meu fill? Doni. Quan va caure la nit, la festa es va viure també als carrers, concretament a la Riera Capaspre, on es va fer la plantada de la cercavila de bestiari de foc, organitzat per la colla de geganters i grallers de Calella. Hi havia tres bèsties espectaculars que van desfilar pels carrers de la ciutat, omplint d'espurnes l'esquena de més d'un desprevingut. La cercavila la va obrir la llopa de Calella, ruixant foc pels queixals i per la cua, ballant el so dels grallers de la colla. Darrere seu hi desfilava el drac de les forces infernals de Poblenou de Pineda de Mar, acompanyat del grup de percussió de la pròpia entitat. Tancava la cercavila una bèstia espectacular amb 12 punts de foc. Era el drac de Llorenç del Penedès, que omplia de llum ell sol tota la plaça i els carrers per on passava. El divendres va acabar amb concerts joves al pati de gos del Parc del Mau. La poca afluència de públic no va impedir que els que sí que van pujar als pins s'ho passessin d'allò més bé amb la música del grup Fugados de Alcatraz i Username and the Passwords.
També va tenir un moment destacat quan el grup va felicitar en directe a l'actual pubilla de Calella, Marta Noguer, perquè era el seu aniversari. Fins i tot van convidar-la a pujar a l'escenari i a ballar una estona. És el teu aniversari, Marta. Dissabte a la tarda, Calella va viure una gran concentració d'espectacles infantils, a més d'aquest que estan veient, de Crustó i Piruleta, a la plaça Vicenç Ferrer, organitzat pel grup Avi Moltó i els veïns del carrer de Jovara, entre Batlle i Creus. També es van fer activitats d'animació al carrer Bruguera, cantonada Miquel Cuní, i el grup Dandy Clowns, Fefe i companyia, al carrer Sagnier, i l'Escalifesta a la plaça de Concepció Vila. Paral·lelament als espectacles infantils, Calella va inaugurar dues mostres de cultura importants per a la ciutat. Per una banda, la gran pancarta de la plaça Vicenç Ferrer i per un altre costat, la primera de les tres exposicions anuals sobre la vida i obra de l'arquitecte Jeroni Martorell, considerat el transformador de la ciutat i el creador de la Calella moderna. Aquest any 2013 es pot contemplar l'obra d'estudiant de Martorell. L'exposició de Jeroni Martorell l'hem dividit en tres parts pel volum enorme de documentació que conservem d'ell. La primera part, que és la que avui presentem, és la seva etapa de formació, o sigui, dibuixos d'estudiantet i primers treballs fins a 1913. Aquell any canviarà la seva vida substancialment. Passarà a ser arquitecte de la Diputació i encarregat del Servei de Conservació de Patrimoni. L'any que ve es podran veure els projectes de Martorell com a arquitecte de la Diputació de Barcelona i el 2015 serà el torn de redescobrir l'obra de l'arquitecte a la ciutat de Calella. Més festa respira Calella és durant els sopars al carrer. La majoria de veïns i veïnes engalanen el seu carrer, munten taules i cadires, sopen i ballen. Diferents entitats i grups es reparteixen per Calella per fer ciutat i gaudir del sopar de germanor a un carrer o plaça. La rumba es lo más fecundo que ha creado natura. Por eso va por el mundo entregando con su dulzura. La rumba es como un bichito que pica con su amigo. Es algo así como un rito de fe a San Benedito, pero
resulta muy picante con su ritmo calentico. La rumba no tiene raza, frontera o dormicolor. Lo mismo se baila en casa, en patio o en corredor. Pero si se baila en todo resulta mucho mejor. La rumba es lo más fecundo que ha creado natura. Por eso va por el mundo embriagando con su dulzura. La rumba es como un bichito que pica muy suavito. Es algo así como un rito de fe a San Benedito. Pero resulta muy picante con su ritmo calentico. Baila la cosa rica, baila la y ya verá. La rumba no tiene raza, frontera, olor ni color, óyela. Baila la cosa rica, baila la y ya verá. Lo mismo se baila en casa, en patio o en corredor, gózalo. Baila la cosa rica, baila la y ya verá. Qué rica es la rumba cubana, todos lo quieren bailar. Baila la cosa rica, baila la y ya verá. ¡Buena!